Fa 30 anys de la implantació de l'IVA i en aquest temps l'impost sobre el valor afegit que recau sobre el consum ha patit pujades progressives. En el 1986, però, no sabien exactament com aniria. Per lo que jo puc dir a nivell de renda, restauració i hospedatge, podem dir doncs, que l'IVA nosaltres ens afecta al 6%. Llavors, els hotels de 4 estrelles i de luxe i els restaurants de 4 forquilles i de luxe, doncs els afectarà al 12%. Esperar-lo amb esperança, vull dir, és un impost que fins al moment molt clar no el tenim. Sabem que s'haurà d'aplicar, però la fórmula encara exacta no la sabem, perquè nosaltres, el nostre RAM, aquí per lo menys al Vallès Oriental, precisament nosaltres la setmana que ve tenim que fer una reunió a nivell del GREVI per saber exacta la forma d'aplicar. De moment de pujar-se molt no crec que s'apugin perquè ja abans ja hi havia l'ITE que dels impostos a través dels processos de fabricació anava amb cascada i també i al final ja representava que un 5,5 es convertia en un 9 o un 10 i ara l'IVA serà un 12, doncs pot ser que s'augmentin alguna però tampoc gran de veritat com molta gent es pensa. Mira, això no serà normal perquè com que és una cosa ja fixada per l'Estat, nosaltres, generalment quasi tots els comerciants, que no arribin als 50 milions de venda, aquests estarem acollits en les taxes d'equivalència, que és un 12 més un 3. Si tenim en compte que els articles venien gravats amb un 5% i ara vindran amb un 15, i que s'apujaran. Bé, en principi, em preocupació és una cosa nova i en principi doncs, no se sap massa com funcionarà. Bueno, sabem com anirà, però sempre és una incògnita. En funció dels preus, vull dir, és molt difícil de dir-ho, creiem que hi haurà una inflació, llavors voldrà dir que hi ha una pujada de preus. I aquestes pujades de preus són les que han obligat els botiguers a adoptar noves estratègies. Nosaltres teníem supermercat, o sigui, teníem tot tipus d'alimentació, des de cava, vi, llaunes, i un dia, parlant amb la família, vàrem dir com pot ser que nosaltres comprem una llauna de Coca-Cola doncs, a una pesseta i la venguem a 1,10 i anem a un supermercat i la venguin a 0,60. Llavors vam decidir que nosaltres no podíem competir. Llavors el que vam pensar és que ens havíem d'especialitzar. Llavors ja l'especialitzança va ser doncs, dedicar-nos més al tema fresc i deixar l'altre doncs, pel que treballaven més les grans superfícies. Va ser un canvi totalment radical per a les empreses familiars. El petit comerç, el familiar sobretot, s'ha d'especialitzar en algú. Primer has de donar qualitat i de dir, mira, escolta, nosaltres per exemple estem especialitzats en arrossos. Llavors és que pensem que és una fórmula que hem de fer. Per exemple, a Can Clos doncs, van dir, escolta, nosaltres fem carn. Un vol menjar una bona carn, és la comprar allà. Nosaltres, doncs, el que vol menjar en un restaurant un carn, doncs, que vagi a una braseria, que segurament ja hi anirà. Que vol menjar arrossos, que vingui aquí perquè ja ens coneixen amb els arrossos. Aquesta és una de les mesures per fer front a l'IVA i a la competència de les grans superfícies. Tot i així, els seus beneficis s'han vist especialment afectats des de la pujada del 2012. Home, algun preu l'ets de tocar, evidentment, ets de subsistir. Però nosaltres el que hem anat fent amb el temps és intentar suportar aquestes pujades mínimament i això repercuteix, evidentment, amb el marge comercial. Això des de, per exemple, des del 2012, que hi ha hagut aquesta pujada tan sèria del tipus mig, que això ens afecta amb tot, ens afecta amb enllumenat, ens afecta amb gas, ens afecta amb qualsevol tipus de servei. I això nosaltres, com aquest que diu, no ho podem repercutir al 100%, sinó que ens ho hem d'empassar. Quan va haver la pujada del 6 al 10, em sembla que era, doncs els preus es van mantenir. O sigui, l'IVA ens el van haver de menjar nosaltres sense pujar el producte. Per què? Perquè hi ha molta crisi, hi ha molts establiments, hi ha molta competència i això ens obliga doncs, a ajustar-nos molt amb els preus. Qualsevol persona amb el petit comerç, les pujades d'IVA repercuteixen d'una forma horrorosa. S'han reduït el benefici, a sobre hi ha una crisi. Jo me recordo que els menús des de fa 30 anys, després del canvi de moneda amb l'euro, s'ha pujat molt poc. S'ha pujat molt poc perquè el canvi de l'euro va ser molt important pels petits comerços, sobretot. Un dels objectius de la implantació de l'IVA era augmentar els ingressos de l'Estat. Tot i així, continua havent una diferència superior a la mitjana europea entre el que s'hauria de recaptar i el que finalment s'acaba ingressant.